Això és necessitat d'estat! Després de dedicar-se durant més de 25 anys al muntatge i a la postproducció, el barceloní resident a Terrassa, Xavier Adán, fa el salt a la direcció. La seva òpera prima és un curtmetratge, El regressiu, basat en el llibre Trajecte final de Manuel de Pedrolo. El cinema a Catalunya s'ha omplert aquest dilluns per veure la preestrena del curt de 15 minuts de durada. El regressiu està ambientada en un futur distòpic amb sobrepoblació, on el protagonista, un home de 78 anys, va rejuvenint a mesura que passa el temps en lloc d'envellir. El protagonista, de 78 anys, contrau una malaltia que es va fent jove. Per això es diu regressiu, perquè es va fent jove. Llavors, com que l'Estat té un problema de sobrepoblació, intenta agafar la gent que té aquesta malaltia i tancar-los per eliminar-los, diguem-ne. Llavors, el que fem és veure la seva vida, com va traslladant-se d'un lloc a un altre i va creant una família, en aquest cas té tres amors, representat en tres dones, i els seus tres estats d'ànims com va passant. I anem veient-lo fent-se jove. Al regressiu hi surten 14 actors, tots amateurs i triats en un càsting online. També hi participen 17 figurants i un equip tècnic de més de 30 persones. S'ha rodat en 6 localitzacions de Terrassa, al Parc Audiovisual, i també en escenaris virtuals en 3D. L'Ajuntament hi ha ajudat en la logística. Un cop preestrenat, el curtmetratge passarà per plataformes i es presentarà a concursos.